L'Àrea de Promoció Econòmica i Hisenda ha presentat la proposta de modificació de les ordenances per al 2012. S'aplicarà un increment fiscal moderat i es treballa per ajustar la despesa. Amb aquestes dues mesures que he dit, increment d'una part dels ingressos i, en segon, reducció de les despeses fins a un 15% i una mesura que amb el pressupost aprovarem conjuntament, que serà el pla de sanejament per a finançar els dèficits que s'han generat en la liquidació del pressupost del 2010 i la liquidació del pressupost del 2011. Amb aquestes mesures, repeteixo, haurem aconseguit equilibrar el pressupost i, a més, dotar-nos de la tresoreria necessària per evitar demores en els pagaments i situacions incòmodes de tresoreria. I bé, i tot això, a més, respon a un sentiment que nosaltres ja teníem i que ens confirma una enquesta que surt ahir a La Vanguardia, que és que la gent prefereix un increment dels impostos, inclús una reducció en despeses, però que es garanteixin les prestacions socials. Les empreses instal·lades a la ciutat que facturen més d'un milió d'euros anuals pagaran un 26% més per l'impost d'activitats econòmiques. Amb l'impost d'activitats econòmiques us puc comentar que en aquí no hem acomplert la màxima aquesta de que pujaríem només aquest 1,8 màxim, sinó que l'increment és superior, però afecta a empreses que facturen més d'un milió d'euros dins de la ciutat de Figueres. Més de 600 empreses de Figueres facturen per sobre del milió d'euros. I el percentatge, un percentatge mig que tenim aquí, depèn del coeficient de categories de carrers, podria estar al voltant d'un 26%. Les taxes de recollida d'escombraries, clavegueres i aigua pugen al voltant del 5%. Es congelen les taxes per a llicències urbanístiques i els impostos per a obres i construccions. L'impost de circulació de turismes té un lleuger augment del 0,56%, mentre que el bitllet del transport públic passarà de 1,15 a 1,20 euro.